Et presentem a l'Agnès, el René i la Marta. Tots tres han participat al primer curs de directores Casalero. Durant l'estiu van passar 15 dies a Mas Pujolà, compartint espai i formacions. Però què és el curs de Dirés Casalero? El curs de Dirés Casalero és un espai on formar-nos tenint en compte el nostre context associatiu. Un espai on els continguts estan adaptats a les nostres necessitats. Un aprenentatge continu, on més enllà de formacions comparteixes experiències, coneixement i creixement entre casaleres. Una experiència diferent, un temps per aturar-se, per escapar de la rutina i pensar i reflexionar sobre la nostra realitat, tant personal com de la nostra entitat. I tot això, quin objectiu té? Aquesta és l'Aina, formadora del curs de Dirés 2020, i ens explicarà l'objectiu de tot plegat. Doncs a l'hora de plantejar el curs de Dirés, l'objectiu és adaptar a les càpsules que ja existeixen, com seria relleu, lideratge, etc., a la realitat casalera. I donar resposta a les necessitats específiques dels casals amb una formació oficial com és el curs de Dirés. I per què val la pena fer aquesta formació? El curs de Dirés per mi ha sigut un espai d'autoconeixement, de companyerisme, de molta reflexió, de molts riures i que sens dubte tornaria a repetir si pogués. Bé, jo la veritat és que m'ho vaig passar molt bé fent el curs de Dirés, perquè bàsicament he après, tinc un títol que em serveix per la meva vida laboral, vaig conèixer moltes persones, vaig fer xarxa, vaig conèixer una altra manera d'aprendre a la natura, disfrutar de l'estiu. Va ser una experiència molt xula i que de veritat us recomano. Vaig poder aprofundir moltíssim en matèria associacionista i vam crear moltíssima xarxa amb els casals de joves. Si vols saber més sobre els continguts, calendari, inscripcions o preu del curs, envia un mail a a.pedagògica@casalsdejoves.org i resoldrem tots els teus dubtes. T'hi esperem aquest estiu.